La Fira de la Quaresma de Tortellà ofereix activitats per a tothom, des de tallers d'artesania, productes d'alimentació o exhibició de vehicles, sempre mantenint l'esperit de les velles trobades. Al matí, alguns bars i restaurants del municipi serviran el tradicional esmorzar del traginer. Aquesta és una fira amb molta història. S'han trobat arxius que daten del 1740, però amb els anys es va perdre la tradició. L'any 1990 es va recuperar i l'èxit que va tenir des d'un bon principi va fer que es consolidés com una de les activitats més importants de Tortellà. Sempre se celebra el primer diumenge de Quaresma i aquest cap de setmana arriba a la seva 32a edició. Nosaltres respectem una mica aquesta tradició i sí que en aquells moments era segurament la mostra de tot el que hi havia més local, perquè el moviment del comerç tampoc era fàcil, i en aquests moments, doncs sí, és una mostra del que fem a Tortellà, però a més convidem altres firaires i altra gent que vulgui portar els seus productes. Paral·lelament, el municipi organitza exposicions i conferències. Als nous jardins de la Cellera s'hi mostraran una sèrie d'escultures de Manuel Solà, l'escultor que ha fet el monument de la Xiruca que presideix l'entrada del poble. Per donar-li també un cert aire cultural, doncs, en aquest espai, perquè a més està en l'entorn de l'església, que és un monument històric, amb unes peces d'escultures que no són històriques, que són més contemporànies, però per lligar una mica d'allà on venim i allà on som. El programa de la fira es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Tortellà. Les propostes són gratuïtes i destinades a tots els públics.